Al grup Caixa Enginyers sabem què significa ser un equip. Quan ens unim, som imparables. Per 8è any consecutiu, hem tornat a viure en equip l'Oxfam Intermont Trail Walker, una aventura esportiva i solidària que va molt més enllà d'arribar a la meta. El 18 d'abril vam caminar 25 i 55 quilòmetres per portar aigua potable a comunitats afectades per la crisi climàtica i la pobresa. Des d'Olot fins a Salt, per la Via Verda, passant per les planes d'Hostoles, 9 equips del grup Caixa Enginyers vam caminar junts, ens vam acompanyar i vam superar els nostres propis límits per sumar quilòmetres de motivació i solidaritat en una cursa en què tots i totes guanyem. Vam fer realitat el nostre gran repte amb passió, amb emoció, amb integritat, amb aquest esperit cooperatiu que portem a dins. Cooperar és la manera més poderosa d'arribar més lluny. Continuarem avançant com a banca cooperativa i com a equip en el nostre compromís amb les persones i amb el planeta. Grup Caixa Enginyers. Ens mou humanitzar les teves finances.